Molt bona tarda, benvinguts i benvingudes a aquest espai de compartir, de reflexió, però també de conèixer un projecte que es posa sobre la taula en el seu moment per un grup de voluntaris, de persones compromeses, no només amb el territori, sinó també amb una mobilitat sostenible per casa nostra, que en el seu moment van fer una tasca ingent i la segueixen fent per apropar aquesta sensibilitat en la que estan treballant als diferents ajuntaments, doncs, un projecte que és el Tren Tram per la Costa Brava, i que en aquest ajuntament concretament doncs, va tenir el suport de tots els grups municipals. Amb aquest compromís, doncs, nosaltres hem treballat per poder fer realitat aquesta trobada d'avui. Us donem la benvinguda, també l'enhorabona i les gràcies alhora per la feina que esteu fent i seguiu fent i el compromís perquè la pugueu seguir afrontant. I, en tot cas, la voluntat d'aquest Ajuntament d'acompanyar-vos amb insistència perquè sigui un projecte que es faci amb carinyo, perquè és molt important, però que trobem la via que s'acabi fent, perquè el trobem important pel territori. En tot cas, és un espai per poder-ne parlar, per poder-ne debatre, per què no? I donem la benvinguda a tots i a totes. Moltes gràcies i bona tarda. Gràcies, Maurici. Moltes gràcies per ser-hi aquesta tarda. Us vull presentar a un grup de voluntaris, en aquest sentit, que tanta falta fan en aquest món i en aquests moments que estem visquent. Un grup de voluntaris sense ànim de lucre i, sobretot, molt compromeses amb el tema de la sostenibilitat. A mi m'agradaria recordar que aquí a la Costa Brava ja hi havia cultura del transport públic. No sé si us sona que el 1887 hi havia el primer trajecte Palamós-Girona, passant per la Bisbal, i se clausura l'any 1956. Després, el tren de Sant Feliu i Girona, inaugurat el 1892 i se clausura el 1969. A partir d'aquí, malauradament, el transport públic, en aquest cas el tren, desapareix i només queda com l'única via de transport l'autobús. En aquesta situació ens trobem i res. El 2008, la Diputació de Girona va encarregar un projecte de tren que no va prosperar i a partir d'aquí entra el grup que vol recuperar aquest medi de transport. Sempre amb el suport de la PTP, que és l'Associació per la Promoció del Transport Públic, i tenim aquí a dues persones voluntàries, que és l'Estefania Molina, portaveu de la comissió promotora. Gràcies, Estefania, per venir i portar tot el teu know-how d'aquest projecte. I la Elena Gordillo, membre de la comissió promotora, activa, sempre atenta per a aquest projecte i agrair-vos també a vosaltres el que estigueu aquí amb nosaltres. Bona tarda. Bona tarda. Moltes gràcies, Telma, per la presentació. Moltes gràcies, alcalde i ajuntament, per l'acollida, pel vostre suport, que des del primer moment ha sigut indiscutible. La veritat és que encara recordo, ara fa un any que ens reuníem per primera vegada, per promoure aquella moció que s'ha aprovat per unanimitat a l'Ajuntament. I la veritat és que aquest projecte necessita suports com el vostre. Així que moltes gràcies també per l'ajuda que hem rebut a l'organització d'aquest acte. Si se me sent bé, no utilitzaria el micro. Si alguna persona, pel que sigui, prefereix que l'encengui, jo no tinc cap problema. D'acord? Però si així ens escoltem bé, doncs jo aniria cap endavant. Jo soc l'Estefania Molina, soc la portaveu de la comissió promotora del Tren Tram de la Costa Brava. Com deia la Telma, doncs, aquesta comissió la formem un grup de persones que són voluntàries. Algunes som socis i sòcies de l'Associació per la Promoció del Transport Públic, d'altres no. La PTP, que és l'acrònim de l'Associació per la Promoció del Transport Públic, som una entitat que ja té més de 25 anys d'història, que ja fa molts anys que lluitem pel transport públic arreu del territori. Molt bé. I que la veritat és que amb molt d'esforç i molta empenta hem aconseguit uns bons objectius pel territori. Entre d'altres, per exemple, que Barcelona avui dia tingui un tren tram, que Barcelona ara ja comenci la unió dels tramvies, és una reivindicació històrica de l'entitat perquè mai havia entès que hi hagués un tram pel costat Besòs i un altre pel costat Llobregat. Nosaltres li dèiem el tram interruptus, perquè allà mig, per decisions d'algun alcalde que va tenir Barcelona, no es va decidir unir per la Diagonal. I sobretot som una gent compromesa també amb el medi ambient.
creiem que és necessari començar a parlar aquí al territori, al Baix Empordà, de com canviar el paradigma de la mobilitat actual, no? Que com ara veurem, som cadascú de nosaltres que ens l'estem garantint, la mobilitat, perquè el transport públic, ara per ara, doncs, no sé si mai heu intentat agafar la Sarfa, per dir el nom d'una de les empreses que ara mateix tenen diferents concessions de línies públiques d'autocar. És dificultós i no està responent a les necessitats que tenim la gent d'aquí per moure'ns, no?, a la nostra comarca. Llavors, ens hem reunit aquest grup de persones. Per què? Perquè aquí, a la Costa Brava, es dona un fet que és molt inusual a la xarxa ferroviària catalana, és que som l'únic lloc de Catalunya que no tenim ni un quilòmetre de ferrocarril. I quan dic l'únic lloc, ho dic en el sentit que aquí vivim 300.000 persones, juntament amb la ciutat de Girona, 300.000 persones que podem suposar una demanda suficient, una població suficient per produir una demanda per poder portar a terme aquí un projecte com és el del tren tramvia, no? Com us comentava, ara per ara tenim un transport públic que es basa en autocar, que en autobús. Vull remarcar això perquè és un sistema que no és accessible a les persones amb mobilitat reduïda o a qualsevol persona que tingui dificultats amb la mobilitat. Per això és important parlar d'autocars, no autobusos. És un transport públic que està en un règim de quasi monopoli, que ens està donant uns temps de viatge molt llargs en els nostres desplaçaments, amb poques freqüències, que és impuntual i que, mireu que portem temps reivindicant que connecti amb les diferents estacions de tren. Doncs això, escolteu-me, és missió impossible. Pots agafar el teu autocar i anar a Caldes de Malavella i just quan arribes veus com marxa el tren. O arribes amb el tren i just quan arriba el tren marxa l'autocar. Clar, això desincentiva molt el seu ús i al final el que fa la gent és agafar el seu cotxe i anar fins a les diferents estacions, o si ha de desplaçar-se cap a Barcelona, i si no, directament anar amb el seu vehicle privat, fins allà. Per tant, ara ens estem garantint el dret a la mobilitat? Com, Helena? Doncs com estava comentant la meva companya, l'Estefania, ara mateix no tenim garantit el dret a la mobilitat. Bàsicament, ho hem de fer pel nostre propi compte. Les administracions no estan posant de la seva part. No tenim el respaldo de les administracions. Hem de fer-ho amb vehicle privat, bàsicament, perquè, com deia l'Estefania, el transport públic ara mateix únicament és amb l'autocar, amb el règim de monopoli de la Sarfa i Moventis, bàsicament. Si volem anar a Girona, els horaris no són molt seguits, sinó que hi ha un termini de temps molt ampli entre el que és un viatge i un altre. Llavors, no podem arribar, depèn de quin lloc, a l'hora, hem d'anar-hi molt aviat o ja no arribem, no hi ha horaris compatibles. Llavors, hem d'agafar el cotxe o moto, amb el que això comporta de despesa que no tothom pot assumir, el que correspon a la contaminació, bàsicament un piló de desavantatges. Llavors, aquí us volem ensenyar una estadística, no? Com veieu, doncs aquí a la nostra comarca, al Baix Empordà, la taxa de vehicles per cada 1.000 habitants és de 942. Enfront una altra comarca, com pot ser, ja l'hem agafat intencionadament, el barcelonès, que està ben dotada de transport públic i de més, això veieu com baixa, a 538. Per tant, aquí al Baix Empordà gairebé hi ha un vehicle per persona. També hem fet aquesta correlació, no sé si la vols explicar, Helena. Sí, hem fet el que és una correlació entre el nivell de densitat de població amb el que és
el número d'habitants, oi? És l'índex de motorització Sí. amb la densitat de població. Llavors, es fa una relació i aquí podem veure diferents municipis o Sí, són les comarques, no? diferents territoris i veiem que més o menys tots els territoris es van seguint, estan a prop del que és la línia. I si us fixeu amb el Baix Empordà, que el tenim una mica més ressaltat en negreta, veieu que es separa molt del que hauria de ser la correlació. Estem molt separats. Clar, aquí el que estem mesurant és que a quanta més densitat de població baixa l'índex de motorització. I aquestes comarques que estan aquí van seguint la correlació, però nosaltres ens disparem, sortim de la norma. Clar, tot això té conseqüències. Té conseqüències. Té conseqüències primer per a l'economia familiar, perquè això val molts diners per a les famílies, garantir-se cadascun la mobilitat de manera privada. Hem trobat un estudi que el volem actualitzar perquè això és amb dades de l'any 2019. Com sabeu, ha pujat molt el nivell de vida els últims anys, sobretot els últims mesos. I aquest estudi el que ens diu és que comprar-nos un cotxe nou amb una vida útil aproximadament de 13 anys, aquest cost és de 52.341 euros. I si ho dividim per mesos, aquest cost és de 335,50 euros al mes. És per tenir una dimensió del que ens arribem a gastar anant en cotxe. Aquest estudi inclou el preu del gasoil i la gasolina, clar, de l'any 2019, això ho hauríem d'actualitzar, la compra, l'assegurança, el manteniment, els impostos, l'ITV, l'aparcament, en fi, tot el que comporta tenir un cotxe. Perquè moltes vegades diem, és que anar d'aquí a allà me surt més a compte anar en cotxe perquè amb la gasolina gasto tal. Bueno, i tot el que te gastes en comprar el cotxe, en mantenir-lo, canviar rodes, revisions, etc., tot això ho hem de tenir en compte també, no? I recordo, ara ja tenim amb números absoluts. Al Baix Empordà l'any 2020 hi havia 79.952 turismes matriculats. Volíem mirar a veure quin percentatge podia ser de segona mà, quin de vehicle nou, per saber quant això li costa a la gent d'aquí, però els números són importants. Aquí podríem afegir-li també quan val desdoblar l'autovia, quan val mantenir-la, etc. És a dir, la mobilitat en vehicle privat, què està comportant per a les butxaques de totes les persones que vivim aquí al Baix Empordà. Té una altra conseqüència també, no?, que és l'afectació al clima. Mireu, aquesta imatge que es veu una mica borrosa perquè està extreta d'una presentació que recentment ens van fer des del Consell Comarcal. Nosaltres hem participat en un procés participatiu que es diu el Pacte de les Alcaldies per al Clima i l'Energia, que està impulsat per la Diputació de Girona, que el que vol fer és mirar quines actuacions es poden fer des dels ajuntaments per mitigar la petjada de carboni, no? I l'altre dia, a la taula de mobilitat a la qual formem part al Consell Comarcal, ens van passar aquesta informació, que aquí es veu, això és de la nostra comarca, que del total de CO2 que s'emet aquí al Baix Empordà, el 57%, és aquesta franja d'aquí groga, està provocada directament pel transport urbà rodat. O sigui, més de la meitat del diòxid de carboni que s'emet aquí a la nostra comarca ve produït per al transport urbà. El 2005 això era el 50%. Bé, ja es veia la tendència, no? Però ara ja uns anys després aquesta s'ha incrementat. És aquesta corba que es veu aquí, com s'ha incrementat l'evolució de les emissions. I tot això ens ho trobem enmig d'una crisi energètica galopant. Aquest senyor que surt aquí és l'Antonio Turiel, és professor, científic, divulgador del CSIC, i és un senyor que jo us recomano que investigueu, que busqueu. Hi ha molts de vídeos d'ell al YouTube, també té un blog que és molt interessant, i és expert en recursos energètics. Aquest senyor ja fa temps que ens ve advertint que el que ens hem trobat aquests últims dies, del preu de la gasolina i de més, tota la situació de desabastament també que ens hem vingut trobant, aquest senyor ja venia advertint. Això és una
una pantalla que he volgut agafar de fa pocs dies, del 25 de març, perquè ell va fer una conferència a la Universitat Pompeu Fabra. Mireu el que diu: la era de la energía barata y abundante se está acabando. Però és que això ja fa anys que es ve advertint. El que passa és que moltes vegades no ens volem fer càrrec dels problemes. I els nostres líders tapen les orelles i miren endavant com si mai hagués de passar alguna cosa així. Però és que l'Agència Internacional de l'Energia, el 2006, ja va informar que vam arribar al pic de producció de petroli, el que es coneix com a peak oil. Què vol dir això? Que des de l'any 2006 les extraccions de petroli han anat baixant, any rere any, any rere any. I aquesta mateixa organització reconeix, 6 anys després, el 2012, doncs això que us comento, que el petroli convencional disminueix i que el no convencional, que prové del biocombustible o el fracking, és més car i, per tant, les empreses deixen d'invertir-hi, les empreses petroleres. Entre els anys 1998 a 2014, aquestes empreses petroleres multipliquen per 3 els seus esforços d'inversió. Des de l'any 2014, aquestes inversions cauen un 60%. No sé si us heu fixat, darrerament hi ha notícies de Repsol invertirà no sé quants milions en un parc eòlic al mar. Com pot ser que una petrolera decideixi invertir en energies renovables? Perquè li sortirà molt més barat. Perquè cada vegada costa molt més treure petroli. Perquè el petroli de fàcil extracció s'està acabant. I s'està observant un ràpid descens de la producció de gasoils, una forta caiguda del dièsel, perquè falta aquest petroli de qualitat. Passa també amb el carbó, amb l'urani i el gas. Fa 4 dies, Nacions Unides, el 4 d'abril del 2022. Hi ha un panell d'experts pel canvi climàtic. Ja fa anys també que ens venen advertint que el canvi climàtic arribarà si no canviem la nostra manera de viure i de relacionar-nos amb el medi ambient. Y el director general deia això, a menos que todos los gobiernos cambien sus políticas energéticas, el planeta será inevitable. Però també ens dona esperança, perquè encara ho podem aconseguir. Aquestes emissions se poden reducir a la meitat per a 2030. Per tant, ells el que proposen és molt clar, aquests experts. Al 2030 hem hagut de reduir un 43% d'emissions. Posem-nos en context del Baix Empordà. Estàvem dient abans que el 57% de les emissions de CO2 venen pel transport rodat, privat, autobusos, camions, furgonetes, a més. Posem-nos en aquest context del que hem d'intentar fer estem al 2022? 8 anys. I el temps corre en nostra contra. El temps corre en la nostra contra. Aquí he volgut marcar una frase que deia el director general de Nacions Unidas que deia, és que m'ha fet gràcia, perquè diu, agregó que los activistas climáticos a menudo son calificados como radicales o peligrosos. Pero los radicales realmente peligrosos son los países que están aumentando la producción de combustibles fósiles. Invertir en nueva infraestructura de combustibles fósiles es una locura económica y moral, arremitió. Jo vull recordar que aquí a la comarca hi ha un parell d'ajuntaments que estan invertint força diners en fer aparcaments. Fer aparcaments pels cotxes, perquè, clar, és que no tenim pàrquing, és que no sabem aparcar, arriba a l'època d'estiu i, clar, això es converteix en ostres, ja no n'aparco, ja no n'aparco, ja no n'aparco, no? Doncs un ajuntament d'aquí a prop es gastarà 100 milions d'euros en fer un pàrquing. Un altre, entre subvencions i de més, entre 200 i 400.000 euros. L'Ajuntament, l'altra part vindrà subvencionat per una altra administració pública. Jo us haig de dir, sincerament, que això són diners llançats a la bessura, a les escombraries. Perquè sabeu què passarà? No ho dic jo soc com una mica l'altaveu, però això ho diuen els experts, jo al final soc un activista. Que no ens hem d'estranyar si d'aquí 4 o 5 anys la gasolina i el gasoil va a 4 euros al litro. Perquè, clar, si cada vegada costa més treure petroli, cada vegada costa més processar-lo, si la demanda augmenta i l'oferta baixa,
Ja sabeu el que passa, que pugen els preus. I llavors, doncs, ens aboquem a aquesta situació. Per tant, és ahora o nunca, ¿no?, de Nacions Unidas. Entre las soluciones sostenibles y de reducción de emisiones que pueden adoptar los gobiernos, el panel de expertos del cambio climático resaltó la necesidad de replantearse cómo funcionan las ciudades y otras áreas urbanas, nosotros estem en una área urbana, haciéndolas más compactas y transitables, electrificando el transporte con fuentes de bajas emisiones y con una mayor absorción y almacenamiento de carbono utilizando la naturaleza. Bueno, això és la situació en la que ens trobem, no? Aquest és el context en el que estem vivint. Però com recordava la Telma, doncs, bueno, amb segons quines coses, tiempos pasados fueron mejores. No? I aquí tenim l'experiència de que aquí vam tenir un tren impulsat per les empreses de la indústria surera que van implantar una xarxa de ferrocarril per transportar el suro i que després es va esdevenir en transport públic. Si vols explicar això una miqueta, el de la Diputació. Doncs bé, com comentava la Telma, a finals dels anys 50, principis dels 60, es van clausurar els 2 trens que hi havia al territori, el que era el de Palamós fins a Girona, passant per la Bisbal, i el que anava des de Sant Feliu de Guíxols fins a Girona. Eren els 2 mitjans de transport per persones, per passatgers, que hi havia al territori, es van clausurar i a partir de llavors només teníem garantit el transport públic a través de l'autobús. Des de llavors no hi ha hagut cap més moviment fins que el 2018 algú de la Diputació de Girona va decidir que volia fer un estudi per implantar de nou el tren. Es va fer un estudi encarregat a 2 enginyers, però no sabem el motiu, es va deixar en el calaix. No es va creure convenient en aquell moment, pel que fos, i es va posar al calaix. Llavors, un company de la comissió, l'Agustí, trastejant per internet, va trobar aquest projecte i es va interessar. Llavors, ell va muntar una pàgina de Facebook intentant activar una altra vegada aquest projecte. I a partir d'aquí nosaltres ens vam anar reunint persones sense cap tipus d'ànim de lucre, que a vegades sentim que nosaltres estem interessats econòmicament. No, són persones que estem involucrades de manera altruista i des del 2021 ens vam agrupar i gràcies al suport de la PTP, que a nivell més institucional podem utilitzar espais i tot el que és més infraestructura i estem intentant impulsar de nou aquest projecte. Exacte, això, el que comentaves. Sí, bueno, llavors el que és el recorregut, hi ha una part que ja és existent, que seria la part de color taronja, que seria el que va des de Flaçà fins a Riudellots de la Selva. Aquest tros el podríem aprofitar, que són vies d'Adif, i llavors el projecte en si seria acabar de fer la rodona a les Gavarres des de Riudellots de la Selva, passant per tota la Costa Brava, passant per Llagostera, Santa Cristina d'Aro, Sant Feliu de Guíxols, Platja d'Aro, Palamós, Palafrugell, passar per la Bisbal i arribar a Flaçà una altra vegada. El recorregut seria circular i seria en doble sentit. Podríem anar, per exemple, des de Sant Feliu de Guíxols a Palamós o, al contrari, de Palamós a Sant Feliu de Guíxols. El tren tram no és això. La proposta que fem, perquè és veritat, hi ha persones que recelen perquè creuen que trinxarà el territori, que serà molt agressiu. No és això, això és una foto de la línia de Rodalies del Maresme. I no és gens aquesta proposta la que fem. Nosaltres la proposta que fem és això, és un tren tram, perquè té el millor del tren i té el millor del tramvia. És un ferrocarril que és lleuger, que és integrat i que és molt més econòmic que un tren de Rodalies. S'adapta al territori, pot arribar a tenir una velocitat de fins a 120 km/h en trams interurbans i, a més, poden superar unes pendents 3 vegades superiors a les del ferrocarril convencional.
Aquí no vivim en un territori que és pla, sinó que hi ha pendents, i llavors és un sistema ferroviari que la veritat ve a resoldre també com és la nostra orografia. És un sistema que es pot integrar als pobles i ciutats sense efecte barrera, millora l'entorn i l'accessibilitat. La seva circulació s'adapta a l'entorn, és a dir, quan va entre ciutats o entre pobles, la velocitat pot ser elevada, fins a 120 km/h, però quan entra a dins, aquesta velocitat baixa i s'adapta a l'entorn, entre el voltant dels 30 i els 50 km. Per tant, el que us comentava, té el millor del tren i té el millor del tramvia. Aquí us hem volgut posar una diapositiva que parla una mica de les capacitats de les persones que poden arribar a transportar els modes ferroviaris en comparació amb el vehicle privat o amb els autobusos. Imaginem-nos un turisme en congestió, és a dir, quan hi ha una caravana, cada 6 segons, mireu, portaria 850 persones per hora. Després, un autobús, 3.400, un biarticulat. I, en canvi, ja veieu que el mode ferroviari transporta moltes més persones. I, a més, el bo que té tant el tren com el tramvia és que si nosaltres ens trobem en un moment del dia que és hora punta i necessita més capacitat, sempre hi podem afegir un vagó més. A més, els modes ferroviaris el que tenen és que són molt eficients, perquè en comparació amb qualsevol altre mode de transport, traient, evidentment, anar a peu o anar en bicicleta o en bicicleta elèctrica, que el seu impacte és molt mínim, el mode ferroviari és molt eficient en el sentit que necessita molta menys energia per transportar la mateixa quantitat de gent i per quilòmetre. I, a més, les emissions que genera són les menors. Per exemple, us poso un exemple aquí que veieu. Un cotxe de gasolina necessita 1,75 megajoules per quilòmetre i persona i, en canvi, posem aquí un regional elèctric o un rodalies elèctric, necessita 0,24 megajoules per transportar també aquesta mateixa persona. I, a més, l'emissió que fa és de 16 grams enfront dels 145 grams de diòxid de carboni del vehicle de gasolina. Us hem volgut aquí posar una comparativa perquè veieu, perquè creiem que és el mode de transport més eficient. A més, també té un impacte directe en quant a l'accidentalitat i a la perillositat. És el mode de transport més segur. Això ho parlarem després, posteriorment, en una altra presentació que tenim preparada. Llavors, els avantatges, de resum. Bàsicament, tots els avantatges del tren tram se sostenen en dos pilars. Un és la sostenibilitat mediambiental i l'altre és el dret a la igualtat d'oportunitats. A partir d'aquests dos pilars podem obrir un ventall d'avantatges sobre el tren tram. El més important és el que estem parlant tota l'estona, que és la reducció d'emissions a la capa d'ozó. Llavors, estaríem reduint bàsicament a zero les emissions amb el tren tram del que parlàvem del 57% de les emissions que s'estan generant ara. Llavors, baixaríem a zero totes aquestes emissions. Després, per un altre costat, els residus contaminants que genera tot això. S'està parlant també del cotxe elèctric, de substituir el cotxe habitual per al cotxe elèctric per baixar les emissions, però no es parla dels residus que generen després quan s'acaba la vida útil d'aquest tipus de vehicles. Tot el que són les bateries, tot això és molt contaminant i no substitueix la reducció d'emissions amb el que després genera també a nivell mediambiental. Llavors, el turisme sostenible, que és un dels pilars també fonamentals que s'està parlant ara mateix a nivell de l'Agenda 2030. Des d'Europa ens estan demanant que hem de ser més sostenibles també a nivell turístic. Llavors, quan arriba una persona, per exemple, arriba un turista que ve amb avió des de Nova York i para a l'aeroport de Barcelona,
doncs que no hagi d'agafar un cotxe llogat o un taxi fins a arribar aquí a la Costa Brava, que pugui agafar un tren i pugui arribar aquí, arribar fins a Caldes de Malavelles, per exemple, i després arribar fins a la Costa Brava. Es tracta de reduir al màxim possible les emissions en tots els nivells, o sigui, un turisme de baixes emissions. Després, el comerç de quilòmetre zero. També es vol fonamentar aquest tipus de comerç. Per exemple, posant un vagó de mercaderies de paqueteria, que els comerços d'aquí del territori puguin portar a vendre els seus productes més enllà del que és aquí i que la gent hagi de venir aquí. Per exemple, una persona que vulgui gambes de Palamós, que tenen la seva denominació d'origen, per dir, doncs que es pugui portar fins a una altra ciutat a través del vagó de mercaderies. Llavors, l'altre pilar, el dret de la igualtat d'oportunitats. Hem de garantir el dret de mobilitat de la gent del territori. Persones que no tenen el poder adquisitiu de tenir un cotxe o que poden tenir un cotxe, però és que ara estem a un nivell que necessitem, cada persona de la unitat familiar necessita un cotxe, perquè un va a treballar a un lloc, l'altra persona va a treballar en un altre municipi, el fill ha d'anar a estudiar a l'institut. S'ha de garantir la mobilitat per a totes les persones. Gent que no pot tenir cotxe, que es pugui moure, que pugui anar a l'Hospital de Palamós, que hagi d'anar al jutjat a Sant Feliu de Guíxols. Hem de poder garantir aquesta mobilitat a les persones, que hi hagi igualtat d'oportunitats per tothom, no en funció del que tenim a la butxaca. Els preus han de ser assequibles, precisament per això, per poder garantir a tothom que es puguin fer abonaments de número de bitllets, o sigui, número de viatges per bitllet, o que es faci en funció dels mesos. Per exemple, un bitllet que duri 6 mesos i val X euros. Llavors, també el comerç electrònic. Volem que es pugui impulsar el comerç electrònic, com deia, amb el vagó de paqueteria, perquè és una de les coses que està ara en tendència i això no ho podem evitar. Doncs això també seria una manera de poder impulsar aquest tipus de comerç dels comerços d'aquí, del territori. I, bàsicament, aquests serien els avantatges, a part de la seguretat que ja n'hem parlat, de menys accidents, bueno, això. Llavors, el temps, també hem de parlar del temps. El temps té un cost. Nosaltres, a vegades, no el tenim en compte, però el nostre temps no té preu, no es pot quantificar. Llavors, a vegades només mesurem... És molt més ràpid anar a Girona amb cotxe que passi d'agafar el tren o he d'agafar l'autobús. Doncs no hem de comptar només la mitja hora de casa nostra fins a Girona, sinó els 15-20 minuts que necessitem per buscar aparcament. Depèn d'on aparquis, hauràs d'anar caminant un bon tros fins a on te vulguis anar, si vols anar ben bé al mig del centre. Llavors, tot això s'ha de sumar. No tenim sempre en compte tots els aspectes del vehicle privat. I, bàsicament, això també generarien llocs de treball. Sí, és un conjunt d'avantatges que hem de tenir en compte. Durant tot aquest any, que des que vam crear la comissió, hem rebut diferents suports. Com comentava al principi, ja s'han aprovat 12 mocions aprovades pels diferents ajuntaments i també pel Consell Comarcal. Hem rebut suport de diferents entitats, Ecologistes en Acció, l'EDEN, la PIMEC, UGT, Comissions Obreres, l'Associació d'Empresaris de Platja d'Aro. Hem rebut gairebé 1.400 signatures al Change.org. També tenim adhesions individuals. El Parlament de Catalunya ha aprovat una moció defensant el tren tram de la Costa Brava. Gràcies a aquesta lluita i a aquesta pressió vam poder aconseguir que aquest any 2022 la Generalitat de Catalunya hagi inclòs una partida de 500.000 euros per fer l'estudi informatiu. Per tant, això va avançant, però no podem abaixar la guàrdia. Recentment, uns companys de la PTP van comparèixer al Parlament de Catalunya i el projecte ha rebut un suport també important. I més recentment, tant aquí com al Consell Comarcal com a la Diputació, s'ha recollit el tren tram com una actuació dins dels processos participatius. Llavors, bé, la veritat és que estem orgullosos i orgulloses de la feina feta, de l'acollida que està tenint
I no per això deixarem de treballar i de lluitar, perquè ara el que volem és que, ja que podem fer aquestes trobades més presencials, doncs apropar el projecte a la ciutadania per establir un diàleg de nosaltres poder-nos explicar i també escoltar quins són els problemes que viu la gent en el dia a dia. Ara passarem a una altra presentació perquè el nostre company, en Pau Noe, que és company i enginyer, malauradament avui no ha pogut venir. I jo vull agrair també a l'Helena, que m'acompanya aquí avui a la presentació. A veure, busco l'altra. Vindríem a fer la segona part. Aquí ho veig molt petit. Això del context ja l'hem comentat. Aquest és una mica el nostre anhel, no? Una Catalunya que sí que esdevingui un país de trens. Aquí, en aquesta diapositiva, el que es vol posar de manifest són les línies que ja existeixen de ferrocarril a Catalunya i les que ara s'estan impulsant fins al 2030. Aquí tenim el nostre estimat tren tram de la Costa Brava, però també s'està impulsant un accés ferroviari a Andorra, el tren tram del Bages, el tren tram de les Terres de l'Ebre, el tramvia del Camp de Tarragona, que s'està licitant, i més recentment, ara fa pocs mesos, una plataforma ciutadana com ara la nostra està començant a reivindicar ja el tren tramvia a Olot-Girona. Per tant, diguem-ne que el debat de la mobilitat sostenible està a la taula, està aquí, i són moltes les persones en el territori que l'estem defensant. Imagineu-vos això, viure aquí i sentir-nos connectats pel ferrocarril a la resta d'Europa. Això és una meravella. Imagineu que dieu, surto de casa, pujo al tren tram i puc anar a viatjar per tota Europa i no necessito el cotxe per moure'm. Aquesta diapositiva és el que volem transformar. Això és la comarca de la Garrotxa. Tot això són les línies de carreteres que s'han anat fent. Perquè aquí a Catalunya s'ha invertit molt en carreteres, molt. S'ha invertit molt en transport públic i en ferrocarril a l'àrea metropolitana, però a la resta se'ns ha deixat abandonats. I ens han dit, jo us faig la carretera i us buscareu la vida. Ja us ho pagareu vosaltres i ja us ho fareu. Hem posat aquesta diapositiva perquè és molt similar la situació aquesta de la Garrotxa amb la nostra d'aquí del Baix Empordà, tant pel que fa per la densitat de número de carreteres també com per l'estructura. I clar, ens trobem en una situació que la superfície asfaltada és superior que la superfície urbanitzada. Això és el que ens trobem aquí a la nostra comarca. És paradoxal. Imagineu la importància del vehicle privat i la poca importància del transport públic. El tren tram a Europa. Ja són 20 sistemes en funcionament. El que nosaltres venim a proposar no és una idea que ens ha sorgit així perquè sí, sinó que ens basem en les bones experiències que ja existeixen a Europa. Aquí us posem una mica tots els trens trams que ja estan funcionant. Hi ha 30 més sistemes que s'estan ja estudiant a Europa. Comentava la companya, aquesta és la proposta que fem. És una proposta que ve a fer l'anella de les Gavarres. Hi ha una part que s'ha de fer de nova construcció, que no està construïda, i una part que ja està construïda que es pot aprofitar perfectament. La nostra proposta és que sigui un ample de banda internacional i no ibèric. Per què? Perquè així el tren és més estret. I a l'hora d'entrar a les ciutats és un tramvia, no és un tren d'aquells grans com el que vèiem abans de Rodalies. Per tant, al final són 97 quilòmetres de recorregut en forma d'anella. El que comentàvem abans, la població potencialment usuària. Si aquí sumem també els visitants, la gent que ens ve a veure els caps de setmana, turistes i demés, doncs la veritat és que això va sumant. Vull dir que cada vegada, no només els d'aquí, que principalment nosaltres pensem que aquest és un projecte que resoldrà els problemes de mobilitat del dia a dia nostres, de la gent que vivim aquí, però que al final també les persones que venen a fora també es veuran beneficiades per aquest mode de transport. I el que comentava la companya abans, el que hem de tendir és a disminuir
la petjada de carboni també del turisme. La població potencialment usuària. Molt bé. Les funcions principals del tren tram, no? Connexions amb Girona i altres pobles i ciutats. Tota la gent que ens ve a veure. I garantir l'etiqueta sostenible per a la Costa Brava. Els temps de viatge. Aquí us hem posat una diapositiva de l'estimació que han fet en Pau dels temps de viatge que tindríem entre diferents ciutats de nosaltres d'aquí properes. Per exemple, per anar d'on estem ara, Platja d'Aro, fins a Girona en 36 minuts, en tren tram. Penseu, ni hem de buscar pàrquing, ens deixen al centre de la ciutat, amb el nostre bitllet, que ha de ser integrat, que ha de tenir tarifes socials, etc. Penseu que ara per ara els ciutadans de Barcelona es gasten al voltant uns 50 euros, que val la T-MES. 50 euros al mes poden fer tots els viatges que vulguin. Imagineu-vos deslliurar-nos dels nostres cotxes, de tota aquesta despesa que estem suportant i gastar-nos 50 euros al mes en la nostra mobilitat quotidiana. A més, clar, aquest sistema de transport ens connectaria amb l'alta velocitat, no? Tant de Girona com a la Sagrera, amb 1 hora i quart, que és l'estació que s'està construint, com a Sants amb 1 hora i 26 minuts. Per tant, són uns temps de viatge que són competitius i que poden substituir perfectament el vehicle privat. L'oferta de servei que hem calculat. Hem calculat que el servei fos operatiu entre les 5 del matí i les 23 del vespre. Després això, clar, després s'hauria d'anar perfilant, perquè potser seria interessant que els caps de setmana, a la nit del dissabte, sigués operatiu les 24 hores, també a la nit, per la gent que surt de festa i que després pugui tornar a casa d'una manera segura, també. I proposem freqüències de 15 minuts en hores punta, 20 minuts en hora mitjana i 30 minuts en hora vall. Per tant, és això que parlàvem abans, que mentre ara tenim un sistema de transport públic que no ens està garantint la puntualitat, que disposem d'un transport públic que sigui competitiu en quant a freqüències. Que tu sàpigues que cada quart d'hora en hora punta tindràs un tren tram que t'esperarà a la teva parada per anar a treballar, per anar a l'hospital, per anar a estudiar. I això una mica el que ha quantificat el company. Per que això fos possible necessitaríem 18 trens amb 55 circulacions i una ocupació mitjana de 54 viatgers per quilòmetre o tren quilòmetre, que és una mica superior a la del tramvia de Barcelona. Els costos. Aquí el que hem calculat aproximadament és que la inversió tindria al voltant d'un cost d'entre 500 i 700 milions d'euros. Clar, depenent per on vulguem que passi, tindrà un cost. Quan més entri el tramvia a les ciutats i pobles, més car serà. Llavors, tot això s'ha d'anar perfilant amb l'estudi informatiu que ara mateix té encarregat la Generalitat. Penseu que cada quilòmetre, si per posar-ho una mica en comparativa, cada quilòmetre de desnoblar la Nacional 2 són 6 milions d'euros. Cada quilòmetre. Vull dir, al final és fer una carretera, asfaltar-la i pintar-la. Ja està, Aquí és fer la via, fer les estacions, posar la maquinària, comprar els trens, d'acord? Vull dir que també està bé que posem en comparativa, perquè a vegades els números ens semblen que són molt avoltats, és una inversió que és important, però al final el retorn també és molt important. I la vida útil. I la vida útil, que la línia del Maresme, quants anys porta funcionant des que es va construir i allà continua. Els costos operatius, és que aquí no vull entrar en termes molt tècnics perquè tampoc... Digue'm, a què s'ha anat? Aquí me continua sortint. Vale. Moltes gràcies. Els ingressos de l'operació, que és interessant perquè aquí el que s'ha calculat és que nosaltres cap a on volem anar és que l'usuari habitual pagui menys per utilitzar el tren tram que el que ve menys i l'utilitza menys. Llavors, es tracta de construir un sistema tarifari que beneficiï a l'usuari habitual i perjudiqui una miqueta més el que no és tan habitual. I a més que es puguin fer tarificacions socials,
doncs, persones majors de 65 anys, persones amb dificultats econòmiques, hi hagi diferents abonaments mensuals, trimestrals, anuals. Per tant, que puguin ser unes tarifes que siguin adaptables a l'ús i a la situació de cadascun de nosaltres. Llavors, amb aquest tipus de tarifes, el que tenim calculat és que el sistema s'autofinançaria. O sigui que amb el volum, diguem-ne, d'usuaris i usuàries que tindria el sistema i amb aquest tipus de tarifes, el sistema podria autofinançar-se. Això que parlàvem dels temps de viatge, això ho passaré, a veure. L'impacte del ferrocarril. Clar, qualsevol obra pública té un impacte territorial. Qualsevol infraestructura que fem. Llavors no podem dir que no tindrà un impacte. Clar que tindrà un impacte, evidentment. Però el rellevant és si una infraestructura permet reduir l'enorme impacte general de la mobilitat sobre el sistema. És a dir, fer el ferrocarril tindrà un impacte visual. Està clar, no? Però això ajudarà a mitigar molt l'impacte que ja té ara la mobilitat diària al nostre medi ambient i a la nostra natura. Per això pensem que és una alternativa, que és la millor alternativa que ara mateix podem posar sobre la taula per canviar aquest paradigma de la mobilitat en el qual ens trobem avui dia, que és la del vehicle privat a la nostra comarca. Per tant, els impactes positius del ferrocarril, que és el que comentava l'Helena també. Per tant, l'impacte seria no disposar de ferrocarril. Aquest seria l'impacte. Si no fem alguna cosa per canviar la realitat d'avui dia. Els territoris sense oferta 100% sostenible cauran de l'agenda turística. Això ho hem de tenir clar. Estem en un entorn que bàsicament vivim del turisme i no apostar per aquest mode de transport farà que la gent no vingui. Llavors, si volem continuar mantenint que la gent ens visiti, hem d'apostar per una mobilitat que sigui sostenible, que sigui equitativa. Ara per ara, el 90% de les emissions d'un turista s'originen en el viatge. Ja sigui perquè venen amb avió i perquè després s'estan desplaçant amb cotxe aquí a la nostra comarca. En definitiva, el que nosaltres proposem, volem que el tren tram sigui la columna vertebral del transport públic a la Costa Brava. És a dir, el que nosaltres ens imaginem és que aquesta rotllana sigui com una espina de peix, que sigui el transport més important de la comarca, però que no sigui l'únic, perquè haurà de veure d'altres modes de transport, que el complementaran, com és, per exemple, anar en bicicleta, anar a peu, amb autobusos llançadores zero emissions. El tren tram no podrà passar per tots els pobles i ciutats de la comarca. És evident, perquè si no, no seria competitiu, ni seria eficient, ni seria sostenible. De què estem parlant? Per exemple, el cas de Begur. El tren tram no podrà arribar a Begur. Això vol dir que la gent de Begur no es podrà beneficiar del tren tram? No, clar que es podrà beneficiar. Nosaltres la solució que volem proposar és que, ja sigui a través de busos llançadora o la pròpia flota de taxistes, el que hem de fer és, amb el mateix bitllet, que la gent de Begur pugui agafar el seu bus o el seu taxi per arribar fins a l'estació de Palafrugell i quan arriba, al cap de 5 minuts, ja tingui el tren tram. Aquesta és una solució que nosaltres creiem que complementarà aquesta infraestructura, el tren tram, i que aproparà també la infraestructura als pobles on no podrà arribar. I el taxi a la demanda, efectivament. Per tant, s'han de fer moltes coses. Evidentment, aquest és un projecte que no l'aconseguirem d'un dia per l'altre. Hi ha moltes passes a fer pel mig. Ara es poden començar a fer canvis, ja, els haurem de fer, sí o sí. Millor se'ls fem per les bones que per les dolentes. És a dir, millor si ho fem convençuts i convençudes, si ho fem perquè volem fer-ho, que no que ens veiem obligats. Perquè la situació que comentàvem abans se'ns tira a sobre. El canvi climàtic el tenim a sobre, la crisi energètica la tenim a sobre, i és molt millor si intentem canviar una mica el nostre estil de vida i som una mica més conscients de quina és la nostra petjada de carboni. Al final, totes les nostres accions tenen conseqüències. Agafar el cotxe cada dia per anar a treballar té conseqüències. Pel medi ambient, per la nostra butxaca, per la nostra seguretat també viària.
I el que volem posar de rellevància és això, no? Que siguem una mica conscients de quin impacte té el nostre estil de vida. I res més, fins aquí la nostra presentació. Ara estarem encantades de que ens vulgueu plantejar dubtes, preguntes, i el que nosaltres bonament puguem, us ho resoldrem. Moltes gràcies per haver vingut avui, de veritat.